Quina salsa latina, quin remix de moltes coses que ens pot explicar i que el podrem anar a veure a la sala basiana de la Bòstic aquest cap de setmana, concretament el diumenge dia 7, però també ens podrà dir que més endavant farà una petita pausa per alguna cosa, però que tindrà algun concert. Però el tenim aquí, és ell, Toñinho, el Toni Pàmies, sí senyor, ja està. Toñinho, què tal, com va? Bé, anar fent. Aquí. El que fa el que pot no està obligat a més, eh? Exactament, el que està que fos mateix. De fet, estic assajant una mica cara a aquest concert de diumenge. Estic preparant o revisant alguns temes. I aquesta tarda justament tenim un assaig amb el meu company, amb el Norberto Farina, que és un brasiler gaúcho de la part del sud de Brasil, que m'acompanya amb el baix. A vegades som trio, ja tenim un baterista, que és el Tito Busquets, bateria bastant bo, molt bo, jo diria, però en aquest cas, en aquest concert, no col·laborarà. I bé, aquí estem, preparant el tema. Doncs està bé que estiguem bé i està bé que estiguis aquí i que és un concert que hem de dir que és un vermut, no? Té un petit preu d'entrada, no? O no? Bueno, fem el tema de la taquilla inversa i que la gent col·labori amb el que consideri, no? És un espai molt, a mi personalment, m'agrada força. És un espai alternatiu on fan exposicions i coses i a mi, a part de la música, sempre m'ha agradat l'artístic, en general, pintura, literatura, poesia. I aquest tipus de llocs sempre m'han cridat l'atenció, no? Més enllà del tema econòmic i més enllà de tot això, no? Hi ha altres espais on realment sempre posem uns mínims i tal, però en llocs així oberts, populars i de més, jo sempre estic molt obert a aquest tema. La sala basiana és cultura en estat pur. Exacte, és sostenible, és un espai al qual dona oportunitats emergents i també dona per referents que dona visibilitat a gent que pot començar i pot donar una mica donar-se les mans, diguéssim, ajudar-se uns als altres entre companys músics i també es fa una mica de tot, teatre, poesia, i també tu també fas una mica de tot, no només samba brasilera. Bueno, toco una mica alguns estàndards de jazz i alguna cosa. La música brasilera, la bossa nova en concret i tal, té una certa influència americana i té implícit una mica el jazz també, no? En el fons. I seria una mica l'estil de música en el que també m'identifico. Tot i que jo soc autodidacta, no he cursat estudis musicals, llavors tinc els meus... No soc un gran improvisador, per exemple, però m'agrada molt, ja dic, sobretot la música brasilera i el jazz. Tot i que m'agrada el rock i el blues i altres estils, però potser aquí ja no hi entro tant, per dir-ho d'alguna manera. Mira, et sembla si els oients t'escolten una mica en directe? Un moment, fem un silenci, que soni aquest mestre, Toñinho, vinga, a veure... Doncs això és un petit tast del que podeu trobar el dia 7 a la sala basiana, a la nau Bòstic, fent tot un vermut amb aquest mestre, amb en Toñinho. Una cosa, com és que t'agrada tant Brasil? És la pregunta. Com és que t'agrada tant Llatinoamèrica? Com és que t'agrada tant el reggae i aquestes tendències?
Mira, és una pregunta que me la fan molt sovint, inclús amics brasilers que durant aquests anys he anat coneguent, no? Com Ramiro Pinheiro, per exemple, que es mou bastant per Barcelona, o Eddie Barceló. I, bueno, no et podria dir... Jo vaig començar a tocar la guitarra jovenet, amb 12 anys. Després vaig abandonar-la una mica, perquè em vaig dedicar més al futbol. Vaig estar jugant a futbol. Vaig estar a Andorra jugant a futbol, en fi. I la guitarra la tenia una mica més, la vaig deixar una mica de banda. I quan vaig reemprendre-la, que em vaig jubilar del joc, ja vaig ser semiprofessional, vaig reemprendre-la amb la idea molt clara de tocar música brasilera. Jo crec que la música brasilera a mi per una sèrie d'amistats, per circumstàncies, li agafa una gran passió, però qui realment em fa decidir per aquest estil de música és el Joe Gilberto. Joe Gilberto és una mica l'inventor o el creador d'aquest estil de música, no? Hi ha diversos, perquè està Joe Gilberto, Antonio Carlos Jobim i Vinícius de Moraes, el que dintre del món brasiler es considera la Santíssima Trinitat, no? Un com a compositor, l'altre com a poeta i promotor, i Joe Gilberto com a cantant o com a artista que projecta aquest estil, no? Ell crea una forma de tocar suau, que és com una samba però més sofisticada, i amb unes harmonies, ja dic, molt influenciades pel jazz nord-americà. Enamora. El que seria la música, la samba brasilera. I jo Gilberto, per mi és no sé, en el moment que conec aquesta figura quedo totalment hipnotitzat per ella i tinc clar que quan el reemprendre l'instrument i tal, tenia que fer jo. Sobretot perquè jo toco guitarra, però també canto, no? Em considero potser més cantant que guitarrista, tot i que també toco la guitarra, evidentment. I utilitzo la guitarra com un element harmònic per acompanyar una veu. I, bueno, no sé, jo crec que Joe Gilberto és el causant de la meva passió per aquest estil de música. A partir d'ell començo a conèixer altres artistes, no? Toninho, espero que el dia 7, que mira, és el meu aniversari, no em falti una tassa, un cafè i aquella cançó d'aquest mestre Home, el Garota d'Ipanema, sí. Sí, però cantada per tu, en aquest cas. Sí, home, per suposat. Aquesta no pot faltar. Aquesta sempre la tenim allà. Sempre la tenim allà. Sí, és el clàssic dels clàssics dintre de la música brasilera en general. Sí, la Garota d'Ipanema, la xica d'Ipanema. Fem pausa, posem més música, que soni Antoninho. Vinga, visca Brasil, visca Catalunya, visca les cultures i visca la cultura de la Sala Basiana, i ara d'algunes coses que ens explicarà. Vinga! Sona la claca, sonen aplaudiments, però ara sona la cançó. Sí, senyor. Una guitarra. Ja ens vam fer una mica una idea del que és això, que no us ho podeu perdre. No hem dit l'hora, és per dir a les 12, 11, o a veure... A les 12. A les 12. Nou Bòstic, Sala Basiana, Toninho, que no falti, i 7 d'abril, diumenge, vermutet, bon ambient, bona cultura, bon barri, fer barri, la Sagrera, Sant Andreu, fer districte, i per què no? També altres concerts, ara no hem d'explicar el per què, però es va fer un peron, però t'esperen altres concerts que ens podries dir. Un és a l'Ateneu d'aquí al costat de Nou Barris. Sí, aquí hi ha un... En tenen que dir alguna cosa, ja ho tinc pràcticament tancat. I després hi ha una sala de Granollers, també, Roconvert, que hi ha una gent, uns promotors i tal, que han fet que també estan negociant cara al juny, juliol. És una sala que es contracta i de més, i ho estan mirant.
I després també tinc alguna cosa per Vilassar, segurament repetiré la Tena de Vilassar. Hi ha un lloc que es diu El Secret, que és un restaurant que també tinc més o menys